Benvinguts una setmana més a Food Lovers, el programa de cuina de la TVB. Mireu, avui farem una recepta d'aquestes a cavall entre una amanida, un primer plat, val? Farem unes fulles de col amb una mica de peix i tomata. Vinga, anem a començar, val? Una recepta que, per dir-ho d'alguna manera, la farem així en tres parts. Val? Necessitem una col, val? I el que farem amb aquesta col és molt senzillet. L'escaldarem, fent d'una manera així molt planera. Anirem estripant les fulles. Això és una col de pagès, és una col que ara ja comença a ser època, val? Perquè ens enfoquem, diguéssim, la temporada dels productes, que ara la tardor, hivern, i comencem a tindre ja aquestes cols així més clàssica, vale? més rústica, que és una mica més arrugada. Vale? Què farem? L'escaldarem i després aquesta col, una vegada estigui escaldada i l'haguem refredat, ens servirà per donar-li una mica de textura també i color al plat i, en fi, aportarà una mica de minerals i fibra que sempre ens va bé. Vale? Aquí al meu costadet tenim ja una olla que hi hem ficat una miqueta de sal, està bullint a tope i el que farem serà escaldar. Què vol dir escaldar? Doncs és molt senzill. Ho posarem 3 o 4 segons amb aigua calenta i sal i un cop hagin passat aquests 3 o 4 segons directament amb aigua i gel. Vale? Triem per agafar, ho anem esqueixant així d'aquesta manera, anem estripant les fulles i agafem, si fixeu, només fulles sense fer servir el tronxo, que el tronxo el podem fer servir per bullir o per coure amb alguna altra recepta. Vale? Anem esqueixant així, miqueta a miqueta. Crec que amb això, per fer la mostra, en tenim prou per fer aquesta recepta. I ara el que fem és posar-la aquí dintre, val? El temps que us deia. La deixem anar, val? Mirem que se submergeixi dintre l'aigua. I ara, hem d'esperar 4 segons per ficar-la amb el gel. Molt bé, doncs ja ha passat aquests 3 o 4 segons, val? Tenim aquí una safata amb uns glaçons de gel i aigua. I així d'aquesta manera ho fiquem a dintre, tallem la cocció i el més important, mantenim completament la seva textura. Val? Una textura que quedarà completament cruixent, però serà una col gairebé cuita. Vale? Mentre tenim la col, val? Que s'està refredant del tot, mireu, aquí tenim uns lloms de llobarro. Són uns lloms de llobarro. Amb aquesta temporada de l'any us he de confessar que són de piscifactoria, però, en fi, no passa res. L'important a vegades és consumir peix. I tenim marques i tenim, sobretot, proveïdors i peixateries on el peix, el venen de molta qualitat. Vale? A veure, què farem amb aquest peix? Doncs realment el marinarem, no l'arribarem a coure. Sí que el courem, val? Però a través d'un àcid que porta el propi vinagre. Què vull dir amb això? Doncs que abans de manipular-li tot això, el peixater, que és una persona de confiança, diguéssim, ens l'ha desespinat. Nosaltres, així tal qual, l'hem posat a congelar, així evitem temes d'anisakis, etc. I a partir d'aquí ja el tenim a punt per treballar. Com el treballem? Doncs mireu, en primer lloc hem de fer una barreja perquè, repeteixo, aquests lloms de llobarro els ficarem a marinar. I farem una mena de solució líquida on hi fiquem aigua mineral, vinagre, pràcticament un 10%, ficaríem. I a parts iguals una mica de sal i sucre. Aquest és el sucre i aquí ficaríem la sal. I ara això amb una cullera o amb unes varilles o el que tingueu per casa, el que fem és remenar una mica, ja ho tenim a punt, i ara aquí el que farem serà ficar-hi el que són els lloms d'aquests llobarros. Vale? Agafarem, val? Aquí, si s'hi fixeu, hem tret les parts de la part aquesta, doncs, que hi ha aquestes espines que a vegades són així com una mica com a incòmodes, i el que fem és tallar el que és el llom de la part de la ventresca, val? Això seria la ventresca del llobarro, i aquest és el llom. Aleshores, el llom el tallem així en dos talls i el posem amb la pell a la part de dalt, aquí dintre, val? I farem el mateix amb l'altre llom. I així no estem fent res més que la recepta clàssica d'un seitó, per exemple, amb vinagre, però doncs fet amb llobarro, i havent-hi afegit aquest plus, diguéssim, del sal i la sucre, que això no serveix per altra cosa que perquè ens ajudi a dessagnar una mica el peix. Val? I d'aquesta manera el peix doncs, agafarà aquest color blanc i estarà completament net de petites impureses que pugui tenir de la pròpia sang. Val? Vinga, fem primer aquest llom i ara aquest altre. Val? I el mateix així, amb la pell a la part de sobre.
i així ho deixaríem com a màxim uns 30 minuts. Val? Quan hagi passat el temps, això per anar bé, si veiem que la temperatura ambient doncs, no és massa calorosa, ho podem deixar aquí a sobre la taula, si veiem que fa una miqueta de calor, ho posem a la nevera, no més de 30 minuts. A partir d'aquests 30 minuts, el que farem serà treure-ho d'aquí, ho eixugarem, traurem una mica l'excés d'aigua que hagi quedat i a partir d'aquí aniríem a acabar aquesta amanida. Anem a acabar ja la recepta i queda, diguéssim, l'últim pas, que és el pas realment de l'amanida, vale? Aquí amb aquest bol tenim una mica de tomata, que el que hem fet ha sigut treure les llavors i les pells, vale? Que a vegades són així com una mica, en fi, quan te les menges poden ser com una mica desagradables. Com fem això? Doncs mireu, molt senzill. Agafem una tomata, agafem una varietat de tomata que sigui així de confiança, val? Si estéssim en ple estiu, doncs agafaríem, en fi, de la varietat Benac, per exemple, que és la més melosa, la més bona, la més àcida fins i tot, i ara anem amb aquestes varietats de tomata que surten a la tardor tirant cap a l'hivern, val? I que són madures, però si s'hi fixeu de l'exterior sempre mantenen el mateix color, però després una vegada les obres realment tenen aquest punt de maduret, vale? El que dèiem, com fem per treure les llavors i la pell? Doncs mireu, molt fàcil. Hi ha diverses maneres de fer-ho. La més complexa és que agafem una tomata, la fiquem amb una mica d'aigua calenta i d'aquesta manera de seguida en salta la pell, però a mi no m'agrada gaire perquè perd una mica de sabor, val? M'estimo més fer-ho així d'una manera natural, val? Tallem la tomata a quarts, és molt senzillet. Primer traiem les llavors, que és la part aquesta de dintre. Això després ho aprofitem, eh? No llancem absolutament res. Ho aprofitarem per fer salsa o per fer un sofregit o alguna cosa d'aquestes. I després fiquem la pell en contacte amb una superfície on estiguem treballant, fiquem el ganivet completament paral·lel i així d'aquesta manera tenim la pell per un puesto, val? I el que seria la polpa de la tomata per una altra. Vale? I així ho aniríem fent fins que tinguéssim les racions que necessitem. Vale? Molt bé, aquesta seria la part de la tomata. Ho posem aquí i ara amb aquest cassonet d'aquí al costat anem a fer la salsa que donarà una mica de joc amb aquesta recepta. Comencem amb una mica d'oli d'oliva verge extra, una mica, en fi, així generosos, eh? I, com dèiem, amb alguna altra recepta, comencem des d'un inici fred, tenim el foc completament apagat i fiquem, uns granets d'all, picadet, d'aquest que sempre tenim així amb conserva, i ara sí, ara ja anem a engegar el foc. Fiquem una temperatura suau, eh? Anem a fer una vinagreta senzilla. Esperem que s'acalenti una mica l'oli i després hi afegirem dos ingredients més, vale? Un és aquest que tinc a la mà, que és la siratxa. La siratxa no és res més que un puré de pebrot picant, val? I això hem d'anar amb cuidado, n'hem de ficar molt poqueta quantitat, però realment li dona, en fi, un punt més alegre per poder fins i tot afavorir el que seria la col, el peix blau, etcètera, etcètera, vale? Vinga, acalentem aquest oli. Més cosetes, què tinc aquí? Doncs mireu, això és una mica de mel, val? En aquest cas és una mel aromàtica de taronja. La posarem aquí perquè se'ns dissolgui ben dissolta. Al mateix tenir aquí el foc, fiquem un puntet de pebre, val? Un pebre negre, recent molt, eh? És interessant. Sempre feu a última hora, que és molt més aromàtic i molt més saborós. Posem una mica de sal, que contrastarà una mica amb la mel. I això ja ho tenim quasi bé a punt. I deixem pel final per ficar-hi res, el que serien dues gotes quasi bé de siratxa, vale? Vinga, així més o menys. Ara tot això ho dissolem tot en calent, val? Perquè així quedaran els productes més integrats i més aromàtics, sense que s'acalenti massa l'oli d'oliva, i ara ja ho tirem aquí a sobre d'aquesta tomata. Molt bé, barregem així ben barrejat. Vale, això és un plat que el podem fer, en fi, amb temps d'antelació, val? Podem tindre el peix preparat per un costat, podem tindre també la col i deixar per l'últim moment això, ja que aquesta tomaca d'aquí una miqueta doncs, començarà a quedar així com a més potxada, eh? de la vinagreta aquesta que hi hem tirat. Vale? Deixem així, dos minuts que reposi i aniríem ja a buscar el peix, la col i acabaríem el plat. Vinga, doncs anem a acabar ja aquesta elaboració. Veieu, aquí tenim els lloms de llobarro que estan ja completament marinats i cuits, i el més important és que s'han dessagnat.
i ara el que fem és deixar-los així per treure una mica l'excés d'aigua, val? Els aixugarem així una miqueta. Més coses per aquest plat. Aquí tenim aquella col, val, que havíem escaldat. Tenim, queda, en fi, està super cruixent. I ara el que farem serà tallar-la així en juliana perquè li doni una mica de forma i contingut al plat, vale? Bé, la tallem així, que no quedi massa destrossada, que faci com una mena de filets, així. I, a més, aquí ja tenim el que serien aquells trossets de tomata que s'estaven marinant, vale? Molt bé, doncs anem a emplatar el plat ja i fiquem a la part de baix els trossos aquests de tomàquet que l'hem marinat amb aquella mena de vinagreta, amb la mel, aquella siratxa i una miqueta d'uns granets d'all, vale? Tirem la col així per sobre, l'intentem deixar tota així al mig i ens ajudarem amb els dits, val? Amb les mans. I per últim posarem aquests llumets de llobarro, que el que farem serà tallar-los així una miqueta més fins, val? Ne farem tres, per exemple. I el que farem serà deixar-los així doblegadets pel costat, vale? Això és una amanida, us recordo els passos que hem fet, val? Primer hem escaldat la col, és una col que està semicrua, val? Ficarem així tres trossets, per fer la presentació del que seria més o menys una ració per casa. Hem escaldat la col, després hem marinat amb una mica de vinagre, sal i sucre aquests llumets de llobarro i per últim el que hem fet ha sigut fer com una mena de vinagreta amb els quarts aquests de tomàquet que hi hem tret la pell, que hi hem tret les llavors, que tot això no ho hem llançat, no hem llançat absolutament res, ho aprofitarem per fer una salsa o en fi un fondo, un fumet, etcètera, etcètera, que més endavant us explicarem com ho fem. I ja està, i amb aquests tres productes doncs hem muntat així una amanida la mar de xula, vale? Oli d'oliva, verge extra, així en cru, al final de tot, i m'hi deixava, per acabar d'enllestir-ho tot, un puntet de sal. Vale? Fiquem per damunt del llobarro, que és el que li farà una miqueta més de falta, i així tindríem ja una altra recepta acabada. Espero que us agradi, que ho feu, i tornem la setmana que ve.